Fa 750 anys, Catalunya va crear una institució pionera que canvià per sempre més les regles del joc del comerç i del dret marítim a escala internacional: el Consolat de Mar. Gairebé un mil·lenni més tard, segueix el camí amb els mateixos valors fundacionals: el foment de la pau, el dret, la mediació, el comerç, la diplomàcia i la internacionalització de la llengua i la cultura catalanes. Bastit en plena edat mitjana, va ser el precursor al món del que actualment s'anomenen sistemes alternatius de resolució de conflictes. Han passat els segles i tanmateix avui el Consolat de Mar continua essent l'ens mediador en disputes comercials, treballant per la resolució alternativa dels conflictes entre empreses, a fi d'evitar la judicialització de la vida empresarial, econòmica i social. Però coneixem prou bé el llegat d'una institució tan antiga i única? Va sorgir per regular els intercanvis comercials, que es duien a terme principalment per via marítima, els drets i deures de navegants, mercaders i poders diversos. Aquestes lleis es van recopilar a mitjan segle XIV al Llibre del Consolat de Mar, que té el seu origen en els Costums de la Mar i els Costums de Tortosa, que daten del 1272 i que són el primer text jurídic en la nostra llengua. El Llibre del Consolat de Mar és el primer codi de comerç i de dret marítim internacionals. Va ser tan innovador que la majoria de països de l'entorn el van adoptar i es va traduir a llengües com el castellà, el francès, l'italià, l'alemany, el neerlandès o l'anglès. De fet, l'èxit de la iniciativa catalana va fer estendre els consolats per tota la Mediterrània i part d'Amèrica i Europa, molt més enllà de les fronteres dels països catalans. Fet que va convertir la institució en la primera estructura diplomàtica del planeta. 7 segles i mig després, l'empenta que el va fer néixer continua intacta. Avui la mediació ja ha esdevingut el nou paradigma internacional de la resolució alternativa de conflictes i el Consolat de Mar, de nou, la referència. 3 quarts de mil·lenni. Consolat de Mar.